Què haig de fer jo? Donar-li aquí? No. Acció! Hola, sóc Conxita Pastoret i no sóc influencer encara. A la meva edat encara puc petar-ho. I si no, mireu, tinc 2 sobres de colors amb 2 preguntes. Sabran els joves respondre-me-les? Tinc 2 sobres. Tens avis? Sí. Sí, bueno, ara només tinc una àvia. Vas a veure sovint? Quan puc. Quasi sempre dino amb ells o vaig al bosc a buscar bolets o amb els gossos, alguna cosa així. Acompanyo a comprar. Juguem molt al parxís o a les cartes. Jo crec que estar amb ells és una cosa superimportant perquè al final no saps quant de temps podràs fer-ho més. Què us podeu aportar mútuament? La gent gran a mi em dóna com pau parlar amb ells. Al cap i a la fi, la gent gran ha passat per guerres i coses molt complicades. Tot el bagatge que porten només te la pot oferir una persona gran. Què els podeu oferir? Coses potser que ells no saben més actuals. L'ús de les xarxes mòbils, que és una cosa que últimament s'està parlant i que es fa més. Una mirada fresca i diferent a alguns temes que potser ells tenen molt encasillats. Una cosa de la que no es parla, de com a poc van perdent com el seu nucli social o de la gent amb què s'envolten i queden d'alguna manera aïllades i desconnectades del que és la societat. Hi ha molta gent gran que se sent sola i no té a ningú amb qui estar o passar els seus dies. Que tinguin acompanyant joves crec que també és superimportant. A part, és gent que a l'estar sola pot tenir després problemes de salut mental que potser tu també estàs en un moment complicat com a persona jove i trobar aquests 2 punts es pot oferir coses que no ens esperem. Són un gran referent a la nostra vida. Jo trobo molt interessant la gent que s'anima a cuidar de la gent gran. Jo animaria la gent a fer voluntariats, això sempre. Gràcies, Gràcies a vosaltres. I tu, fas algun tipus de voluntariat? T'agradaria fer-ne per acompanyar a les persones grans? Et llegeixo comentaris. Fes like, comenta i comparteix. Oh, no, jo no serveixo per això.